Bon dia. Com veieu, no som a l'hora de l'institut, ni avui us podrem regalar una de les nostres roses. La Covid-19 així ho ha volgut. Tot i així ens hem espavilat i us hem preparat una supergala de Sant Jordi 2020 que us encantarà, ja veureu. Vull felicitar els guanyadors i us vull desitjar la millor diada de Sant Jordi confinada de la vostra vida, que esperem que sigui l'única. Felicitats a tots i bona diada. Endavant. Abans de començar amb el lliurament de premis, volem agrair la participació de tothom. Tard o d'hora, aquest tràngol que estem vivint, una situació que sembla extreta d'una pel·lícula o d'una novel·la, passarà. I llavors ens trobarem a trobar amb més il·lusió i més ganes que mai. Encetem amb el lliurament de premis del primer concurs de Book Trailers de l'Institut Marina. El premi al millor Book Trailer se l'emporta la Marilyn Mendoza, Noemí Garrido, Elsa Scott, Ruth Jiménez i Elsa Perucha. Felicitats! En Guillem Sánchez, l'Eric Frías, l'Àlex Roche guanyen el premi al Book Trailer més creatiu. El premi al millor guió se l'emporten en Pau Isabel, en Joan Muñoz i en Fernando Abril. Moltes felicitats, nois. I el premi al Focus La Llagosta se l'endú Dani Millán, Miguel Sánchez, Mohamed Atalali i Julián Perucha. Moltes felicitats. I l'Olaya Gómez s'emporta el premi Self. Moltes felicitats a tots i a totes. Passem a revelar els guanyadors i guanyadores dels premis del concurs literari de Sant Jordi d'enguany. Com sabeu, tenim 4 categories. Categoria A, alumnes de primer i segon de l'ESO. Categoria B, alumnes de tercer i quart. Categoria C, alumnes de batxillerat i cicles formatius. I també està la categoria d'assaig filosòfic, per alumnes que estudien filosofia a l'ESO i a batxillerat. A la categoria A han estat guardonats en Pau Pérez Sánchez, que s'emporta el primer premi de poesia en català amb el poema. Pel que fa al segon premi de poesia en català, va per a l'Ivan Sánchez amb el poema La humanitat. La Nàdia Valero Martínez s'endú el primer premi de narració curta amb el Camp de Roselles. Passem a la categoria B. L'Iker Fernández Muñoz s'endú dos primers premis. El primer premi de poesia en català amb Qui soc jo i el primer premi de poesia en castellà amb Si yo puedo, tú puedes. La Zaira Muñoz Collado guanya el primer premi de narració curta en català amb Tinta oculta. El segon premi de narració curta en català se l'emporta Fulles d'octubre, la Ruth Jiménez Membrive. Felicitats, Ruth. La Lucía Gázmez Hernández aconsegueix el tercer premi de narració curta en català. I la Clàudia Marruecos Mosquera guanya el primer premi de narració curta en castellà amb El guardián d'històries. En Dani Millat Marcos s'emporta el segon premi de narració curta en castellà amb Antes de que caiga la noche. Aquest segon premi és compartit amb Esther Sánchez, Amaya, amb Cambios i Escalones. Els dos premis de l'assaig filosòfic són per Lídia Gironella i Sara Pardo. Anem ara a la categoria C. L'Andrea Lara Pérez s'endú 2 guardons. El primer premi de poesia en català amb El nostre dia a dia i el segon premi de poesia en castellà amb Eres mi bucle. La Laura Martínez Alcocer també s'emporta 2 guardons. El segon premi de poesia en català amb La flor que em dona vida i el primer premi de narració curta en castellà amb El elemento visual. El primer premi de poesia en castellà és per en Manel Maspoc Pacheco, per La flor blanca. L'Andrea Guitar Rozas aconsegueix el primer premi de narració curta en català amb 4 paraules. En Gerard Castillo Hernández s'endú el segon premi de narració curta en castellà amb No te rindas nunca. I Gerard Castillo també s'endú el primer premi de l'assaig filosòfic. Enhorabona a totes les guanyadores i guanyadors. Per agafar ànims de cara a aquest procés que estem vivint, aquells versos del gran i estimat Pablo Neruda que diuen: podrán arrancar las flores, pero no detendrán la primavera. Salut i ànims per a tothom. Desitgem veure-us ben aviat. Sense roses al carrer, però vull
Ramon